Si es comparen el punt de la bombolla i en termes nominals, és a dir, quants euros costaven i quan costa ara, doncs no ha pujat tant. Quan és en termes reals, tenint en compte la inflació, doncs encara estem lluny de la bombolla. El que passa és que això es té que relacionar també amb l'esforç de rendes que són necessàries avui per comprar un habitatge. I, per tant, si és el 6,7 vegades la renda que guanya una persona, com a mínim, tenim un problema seriós. I el problema és aquest, que la gent no té estalvis suficients per pagar aquest 25% que cal per poder començar el procés d'adquisició d'un habitatge, i això és com un tren que cada vegada està més lluny i el Consell sempre es puja, encara que sigui a l'últim vagó, però posa't dintre el tren perquè això va corrent i encara hi ha recorregut i marge pel que va ser el moment de la bombolla i el que és avui. Encara poden pujar més els preus. Solucions, torno a dir, construcció i transport. I per als joves, heu parlat específicament dels joves perquè són una mica l'últim eslabó ja, són els que tenen més dificultats? Sí, Barcelona han pujat els preus a l'altura de la bombolla, el que passa és que en termes nominals, doncs en termes reals, amb la inflació encara està una mica per baix. I sí que és cert que l'últim any ha pujat pràcticament un 11% i cada vegada hi ha menys transmissions. Això vol dir que s'està esgotant a poc anirà baixant el mercat de Barcelona perquè no hi ha immobles suficients per atendre la demanda i no hi ha tantes compravendes com abans. Comentàveu doncs, que el principal problema que té el mercat és la falta d'oferta i també tots els problemes que estem tenint últimament amb el transport públic. No sé si ens podeu dir també aquesta idea. El principal problema que té l'habitatge a Catalunya, a tota Espanya, és la manca d'oferta, sobretot la manca de construcció. Això no té un remei immediat, sinó hi ha modificacions legislatives, simplificació administrativa i reducció dels termes de concessió de llicències i de possibilitat de construcció. Efectivament, la relació entre renda i preu d'habitatge i compra d'habitatge és molt directa, per tant, els joves que són els que tenen les rendes més baixes tenen encara més complicacions per adquirir habitatges. La solució d'ajudar és una solució perquè, clar, quan incrementes l'oferta, incrementes el preu indirectament, encara que no sigui una relació directa. Per tant, els joves el que necessiten és oferta, una oferta d'habitatge i preu assequible, i transport públic, perquè a la ciutat de Barcelona ja és pràcticament prohibitiu per a una persona jove. El cinturó a la corona més propera de Barcelona també han pujat molt. Es tenen que anar una mica més lluny, perquè clar, si no tens seguretat de que arribes a l'hora de la feina, és un problema i és dissuasori. Solució, compartir habitacions, quedar-se a casa dels pares, que això no és el que busca un jove ni és el que mereix un jove que està treballant. I veu perill d'una segona bombolla immobiliària?